Qui diu que cal separar futbol i política? Que no van de la mà? Que no veiem com futbolistes parlen de política? O com presidents de clubs fan política? O com polítics empren el futbol? No diem hem guanyat quan nosaltres no hem jugat? És que no genera identitat? Sabeu què? En aquest vídeo desenvoluparem tot això i molt més. Soc Teresa Ciges, benvinguts al meu canal de YouTube sobre comunicació política. I abans de començar vull animar-vos a subscriure-vos a aquest canal, així baix, perquè quan més siguem, més visibilitat ens donarà la plataforma. El vídeo d'avui el farem després de la lectura d'aquest llibre. Nosaltres som el València, Futbol, Poder i Identitats, escrit per Vicent Flor i editat per Afers. Potser no ets del València, o potser ets més de bàsquet, o potser no t'interessen molt els esports. És igual, el pots llegir, és un llibre molt recomanable que et farà reflexionar moltíssim. Per què parlem de futbol i no d'altres esports? Doncs avui parlarem de futbol perquè és l'esport més practicat a casa nostra i, com tots sabem, el que desperta més passions. El futbol genera una experiència associativa, un sentiment de pertànyer a un grup, a una comunitat. És una experiència de socialització brutal. Com és una pràctica social molt estesa i alhora un espectacle de masses, molts analistes l'han definit com un fet social total. Filla, este és el camp que has de recordar. Quan el vent vaig a favor i enmig del temporal, el nostre equip és el València, no hi ha res més gran. Guanyar un partit et germana. Diem, hem guanyat. I quan es perd un partit, es diu, hem perdut. I a més, compartim el dolor. És una competició col·lectiva que fem entre tots, tot i que no tots juguem. Porque simbolizan los valores de la amistad y el compañerismo más allá de la máxima rivalidad de sus respectivos equipos, y su comportamiento deportivo es un modelo para los jóvenes. Porque ambos, que han conseguido los títulos más importantes con sus clubes y la selección española, son un ejemplo de juego limpio que es admirado por todos. Y porque juntos han mostrado una actitud conciliadora que ha limado las tradicionales diferencias entre jugadores y aficiones, el jurado ha concedido el galardón a los futbolistas Iker Casillas, y Xavi Hernández. Hi ha qui ha definit el futbol com una religió. De fet, tan sols cal passejar per Nàpols per adonar-se'n de que tenen a Maradona com un déu, no? De fet, tenen fins i tot altars per a ell. I han parlat també del futbol com a guerra, sobretot per el llenguatge bèl·lic que fa servir. Atacar, defensa, disparar a porteria, aixafar el rival... Una sèrie de llenguatge, de marcs bèl·lics que és molt utilitzat en el futbol. Al llarg de la història, els règims han utilitzat el futbol per legitimar-se i les ideologies contrahegemòniques l'han utilitzat també per afirmar-se i per oposar-se, no? Al cap i a la fi, per mostrar una identitat política. Ara bé, el sector oficial del futbol tracta de despolititzar i dir que al futbol no hi ha política. Però una pregunta, penseu que veure una bandera o una altra en un partit de futbol és un acte polític? O que escoltar un himne al començament o al final és un acte polític? Penseu que es fan accions polítiques durant els partits de futbol? Si voleu, podeu explicar-ho als comentaris i així podem obrir un debat enriquidor. Hem parlat amb Vicent Flor, autor del llibre. Què ens contarà? Nosaltres som el València, Futbol, Poder i Identitats. És un llibre que parla de futbol, però no del tot. El futbol és un esport que juguen 11 contra 11, però en realitat juguen molta més gent. Juguen aficions, grups socials que s'identifiquen en uns colors. I per tant el futbol és un esport molt popular, que maneja molta gent i deu per alguna cosa. I és perquè identifica, crea comunitats, crea relacions, crea antagonismes, són batalles rituals. I el futbol ha estat molt lligat a la política. De fet, els estats-nació i els nacionalismes han instrumentalitzat l'esport professional per aconseguir els seus objectius de nacionalització, amb la Roja, les seleccions nacionals a Espanya i fora d'Espanya. El llibre parla d'això, el llibre parla de la identitat del Real Madrid, un club molt associat al règim, als diferents règims espanyols, del Futbol Club Barcelona, dels altres equips valencians, del Castelló, del Villarreal, del Llevant,
de l'Hèrcules i de l'Elx principalment, i sobretot del club més representatiu de la ciutat valenciana, que més seguidors té, que és el València Club de Futbol. Fa una anàlisi crítica sobre la seva identitat, com ha anat evolucionant al llarg del temps, quines característiques ha tingut les seues aficions, com el poder ha instrumentalitzat el València Club de Futbol també, la qüestió del poder i l'extrema dreta, amb els tristament famosos Jomus, etc. En aquest llibre hi ha un intent de reflexió que el futbol va, ens agrade o no, molt lligat a la política, al poder i a les identitats. I per tant és una invitació a reflexionar, des d'aquest cas del camp de la sociologia, però adreçat a un públic ampli sobre la importància que té l'esport en les societats contemporànies. L'esport com a activitat de masses, com a esport de masses, té una gran capacitat d'adscripció identitària. D'això parla el llibre i us invito a conèixer-lo. Segons Vicent Flor, el futbol és un fet nacional innegable, perquè dins els estats-nació s'organitzen competicions nacionals. De la mateixa manera en què el nacionalisme basc o el català ha fet servir el futbol per canalitzar les seues reivindicacions, el nacionalisme espanyol no s'ha quedat enrere. A més, segons Gabriel Colomé, el nacionalisme espanyol ha fet servir l'esport com a exponent màxim de la seva ideologia. I el clar exemple el tenim amb la Roja. De fet, quan Billing parla de nacionalisme banal, dedica un apartat als esports. Avui estem parlant en termes més generals. Més endavant ja farem un vídeo específic on parlarem en com el món de l'esport s'ha posicionat políticament. I recorda que si no t'has subscrit encara, pots fer-ho així i així ens ajudes a que el canal tinga més visibilitat. Tenim nombrosos exemples de futbolistes que parlen de política, com Pepe Reina o Gerard Piqué, o fins i tot de polítics que parlen de futbol. Fins i tot de polítics que es van fer presidents de clubs de futbol, com per exemple Alfonso Rus amb l'Olímpic de Xàtiva. ¿Va a estar en la cena esta noche en un conocido restaurante de Madrid con el equipo? No. Voy a estar ahora, voy con la familia y los jugadores estarán hoy aquí, mañana salen para casa, van a descansar aquí y no. Normalmente cuando gano no me gusta estar con ellos ni cuando pierdo tampoco. Alfonso Rus, presidente del Olímpic de Xàtiva. Ara bé, n'hi ha algunes accions amb les que no sempre ens quedem. Per exemple, com els estadis han sigut escenaris de mítings electorals. Ya me imaginaba yo, no sé por qué pensaba y tenía esa intuición, que cuando dije hace unas semanas que al final de estas elecciones íbamos a meter un gol por toda la escuadra, ese gol se iba a producir en esta maravilla de estadio, en esta maravillosa tierra y con todos vosotros, que era Valencia. Sabéis que yo soy un buen amante del fútbol. Y vengo aquí a hablar hoy, no de fútbol, sino de política. No voy a decir que me gustaría ser, por ejemplo, el compañero de fatigas del señor Mijatovic aquí por este campo de Mestalla, que también me gustaría. O com els equips de futbol han pres partit políticament. De Catalunya, Josep Tarradellas feia acte de presència en una manifestació esportiva. No diuen que el Barça és més que un club? Doncs bé, aquest partit era més que un partit. Amb el Camp Nou es respirava un clima emotiu i entranyable com poques vegades. Hi havia un soci, un vell soci, que tornava al camp després d'una absència de 40 anys. Les banderes s'encarregarien de pregonar-ho per les grades, onejant amb una vibració que no era la mateixa de cada diumenge. O com, per exemple, algunes decisions dels equips de futbol han comportat un debat polític. Jo el que sí que vull traslladar a la societat
que tant el València com el Levante, en este cas, no? O l'Atlético de Madrid, tenen 2 primers equips, uno masculí i uno femení, i que juguen en primera divisió els dos. Tot el que siga que un club de la talla del València seguisca fomentant la equiparació del futbol masculí al femení i promocionant la igualtat entre els futbolistes i els futbolistes, el Consell ho recolzarà amb la seva presència, amb les seves declaracions públiques i animant a que seguisquen per aquesta senda, perquè va eixir molt bé en la temporada passada. A més, s'està produint una futbolització de la política, en la que adapten el llenguatge, però no sols el llenguatge, sinó també les formes del futbol i les apliquen en la política. Ho van veure a les eleccions generals del Deuena, clarament. Tranquils, que dedicarem un vídeo a com s'ha futbolitzat el llenguatge polític. A més, els polítics són conscients de la quantitat de gent que mou el futbol i ho fan servir. Per exemple, l'any passat, a les eleccions municipals de València, la jornada electoral va coincidir amb un partit del València, no? I tots els polítics, tots els candidats, van aparèixer a les seues xarxes amb la samarreta del València, animant el València. Algú fins i tot va anar a Sevilla, altres ho van veure des de fora del Mestalla. Vull dir, tots sabien el que hi havia i el que hi havia en joc i que havien de posicionar-se també i defensar a l'equip valencià. I ja arribem al final amb les recomanacions. La recomanació d'avui, com no podia ser d'altra forma, és que llegiu aquest llibre, que és molt interessant, aprendreu moltíssimes coses i us farà reflexionar molt. I res, llegiu-lo. I res, arribem al final. Moltíssimes gràcies per arribar fins ací. Tan sols dir-vos que la setmana que ve comencen 2 campanyes electorals, una a Galícia i una altra al País Basc, i que farem alguna cosa, no? Si t'ha agradat aquest vídeo, no dubtes en fer-li like, en compartir-lo amb aquells que creus que els pot interessar, i res més. Volia donar-te les gràcies per la teva fidelitat, per arribar fins ací, i ens veiem al proper vídeo. Adeu!